Alguns bars tenen reservades pràcticament ja totes les seves taules de cara al partit de Lliga de Campions de dissabte. Quasi bé tot reservat, totes les dues sales, però encara ens queda alguna tauleta per fer. D'altres encara no, però tots preveuen penjar el cartell de complet tan bon punt l'àrbitre xiuli l'inici del partit. A veure, aquí normalment la gent que ve són clients habituals, llavors com són clients habituals s'acostumen a demanar taula el divendres o dissabte. Dissabte al matí i divendres. I més o menys sempre ve la mateixa gent. Els quioscos també noten un increment de vendes de premsa esportiva i catalana aquests dies, encara que asseguren que el punt àlgid de vendes pot donar-se en cas que el Barça guanyi el partit. Aleshores, no només es vendrien diaris, sinó també pòsters i tot tipus de merchandising blaugrana.